Com cada divendres us oferim l'agenda cultural amb alguns dels esdeveniments que tindran lloc a la nostra vila. S'inaugura La Fàbrica, el nou equipament juvenil, i us destaquem els dos concerts que tindran lloc a la Sala Blava amb el grup local Lòxies i amb el Poni Pissador. Han retornat els balls de diumenge a la Sala Blava. Aquesta setmana, els amics del Ball de Saló ens oferiran una tarda de ball a càrrec de Tot Música. Diumenge, com ja és habitual, podeu assistir al cinema. I atenció, perquè aquesta setmana s'ha presentat el Bram 2021. La mostra de cinema ja ha posat a la venda els abonaments i les entrades per la inauguració. Gaudim de la cultura!